municipal de 24 de febrer de 2014 va tenir coneixement de l'estat d'execució del pressupost 2013 i va autoritzar determinades operacions comptables pròpies de l'exercici i també d'exercicis anteriors i imputar prèviament a la liquidació del pressupost del 2013 per tal que la comptabilitat reflectís la imatge fidel del patrimoni, de la situació financera i dels resultats de l'activitat municipal. 2. La intervenció municipal el 28 de febrer de 2014 va emetre l'informe de proposta de liquidació del pressupost municipal 2013. Aquest informe de proposta va rebre conformitat i aprovació per part de l'alcaldia i va ser incorporat a l'expedient juntament amb una memòria emesa per la regidora d'Hisenda i per l'alcalde. 3. El ple municipal del 2 de juny de 2014, entre d'altres acords, va tenir coneixement de la liquidació del 2013 i va autoritzar la generació de crèdit per finançar inversions en curs en càrrec a drets afectats al document de tresoreria resultant de la liquidació del pressupost del 2015. 4. La intervenció municipal d'acord amb l'article 208 i següents del text repòs de la llei d'hisendes locals aprovada per Real Decret 2004 de 5 de març ha format el compte general d'aquesta corporació corresponent a l'exercici 2013 i manifesta que ha estat obtingut a partir dels registres comptables de la corporació, els quals reflecteixen les operacions de naturalesa pressupostària, econòmica, financera i patrimonial que s'han produït en l'àmbit de l'entitat comptable. Mostra a través dels estats i informes la imatge fidel del seu patrimoni, la seva situació financera, els resultats i l'execució del pressupost durant l'exercici comptable de 2013. Inclou la informació necessària i suficient per a la seva interpretació i comprensió adequada, de conformitat amb els pertinents principis i normes comptables generalment acceptats, aplicats uniformement, a excepció de la provisió per insolvències que utilitza un nou criteri resultant de la llei 27/2013 de 27 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que en el seu article 2 modifica el text repòs de la llei reguladora de les hisendes locals. Les diferències de l'aplicació d'aquest nou criteri es consideren immaterials. La informació corresponent a l'exercici 2013 es mostra comparativa amb la d'exercicis anteriors. 5. La Comissió Especial de Comptes del dia 22 de setembre de 2014 va informar favorablement la publicació del Compte General de l'any 2013 als efectes de presentació de reclamacions, esmenes o observacions. 6. El Compte General de 2013 ha estat sotmès a informació pública pel termini de 15 dies mitjançant edicte publicat pel Tribunal d'Anuncis de l'Ajuntament i edicte publicat en el BOC de Girona el dia 24 de setembre de 2014. Durant el termini d'exposició pública i 8 dies més, no s'ha presentat cap escrit de reclamació, esmenes o observacions respecte al mateix, segons acredita certificat del secretari municipal. El Compte General de 2013, tramitat segons s'ha exposat en els punts anteriors i dictaminat favorablement per la Comissió de Comptes del 22 d'octubre de 2014, ha de ser presentat d'aprovació plenària. Fonaments de dret. El Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març que aprova la recolza de la llei reguladora de les hisendes locals. El Real Decret 500/1990 de 20 d'abril, pel qual es desenvolupa la llei reguladora de les hisendes locals en matèria de pressupostos. L'ordre del Ministeri d'Hisenda 3565/2008 de 3 de desembre per al qual s'aprova l'estructura dels pressupostos de les entitats locals. L'ordre del Ministeri d'Hisenda de 4041/2004 de 23 de novembre que aprova la instrucció del model normal de comptabilitat local. En conseqüència, es proposa al ple l'adopció del següent acord. 1. Quedar formalment assabentats de la liquidació del pressupost 2013 i els documents que l'integren que han quedat incorporats a l'expedient del Compte General 2013. Aprovar el Compte General de 2013 format per la intervenció principal, resum del qual figura l'expedient. I finalment remetre electrònicament el conjunt íntegre del Compte General a la Sindicatura de Comptes de Catalunya d'acord amb les normes aplicables a la seva emissió i presentació. Senyor Martínez, hi ha un minut. Bé, jo preferiria que l'equip de govern ens expliquin si vol explicar una Molt bé. El 2013, el document de tresoreria ha tornat a ser important, 1.425.190,63 euros. No obstant, hi ha hagut una disminució en relació al 2012 de 211.376,08, que és un menys 12,92%.
d'aquest romanent de tresoreria, 789.497,03 s'han destinat a finançar inversions que s'han executat i estan executant-se dintre d'aquest any 2014. En tot això, la xifra que resumeix realment la gestió del 2013 són els recursos generats, que deduït el 5% d'incobrables dels capítols 1, 2 i 3 han estat de 286.659,98 euros. Vull destacar que ha tornat a ser positiu un cop utilitzades totes les despeses generades dintre de l'any i també d'altres despeses generades en exercicis anteriors que calia comptabilitzar i pagar. Això puja a 223.151,25. Recordem que l'any 2009 l'estalvi va ser 417.069,25 euros. L'any 2010 no hi va haver-hi estalvi, ja que el resultat va ser negatiu de 126.907,44. L'any 2011 l'estalvi va ser de 143.829,09 i l'any 2012 de 1.088.469,44. A títol merament informatiu, vull dir que el percentatge d'endeutament del 2013 va ser del 69,53. Això representa una disminució en relació al 2012 de 8,60 punts. El teníem abans en un 78,13. Les previsions que tenim per aquest 2014 és que sigui al voltant del 60%. Aleshores, voldria fer unes explicacions complementàries dels indicadors econòmics financers del 2012 al 2013. Només parlaré dels apunts més importants, els que pràcticament no hi ha modificació, doncs aquests ja no els esmenem. La liquiditat immediata s'ha tornat a millorar en 0,62 punts. Recordem que l'any 2012 es va recuperar 0,37 punts i que l'any 2012 s'havia reduït en 1,12. La solvència a curt termini s'ha reduït en 0,20 punts. Recordem que l'any 2012 es va recuperar en 0,97 punts i que l'any 2011 també s'havia reduït en 2,27. L'endeutament per habitant s'ha incrementat en 162,43 punts. El motiu correspon a que l'últim préstec que aquest Ajuntament ha fet va ser el de 1.665.763 euros, signat el 24 de maig del 2010 i que el mateix no es va comptabilitzar fins l'1 de gener del 2013, ja que a final del 2012 és quan es troba aquesta errada comptable. La inversió per habitant s'ha tornat a reduir en 73,41 punts, on ja hem dit altres anys no hi ha una gran inversió. El període límit de pagament s'incrementa en 13,57 punts per unes comptabilitzacions extraordinàries que són la previsió de pagament de l'atur de 94.452,48, quan el seu import inicial és de 169.836,77 i en el que hi estem treballant a dia d'avui de pagar només 58.000 euros. Més els pagaments especials del Consorci de Transport Públic ATM dels anys 2011 i 2012 per 37.948,46 euros. Més les previsions de les certificacions d'obres de la nova biblioteca números 22, 23, 24 i 25 per l'import de 140.029,89. El total de les tres coses és de 272.430,83 euros. I per últim, el resultat del superàvit de dèficit per habitant ha tornat a disminuir en 13,84 punts. Recordem que la manca d'ingressos fora de l'IBI i dels vehicles com poden ser les llicències d'obres. I ja està. Sí, gràcies, Paula. Bé, només fer menció que els números, els indicadors econòmics de l'Ajuntament sí que, com ha dit el regidor, estan millorant. Sembla que el 2014 arribaran al 107%, com diu, però també és veritat que la inversió per habitant va ser moltíssim, com vostè mateix acaba de dir ara, 73,4 punts. I també és cert que la inversió per serveis socials, etc., suposo que també no ha augmentat pas. I per tant, nosaltres creiem que és correcte assanjar les comptes de l'arques de l'Ajuntament però fins a cert punt. No és pas el moment ara de posar-se a amortitzar capital en aquesta mesura. Però de totes maneres, això és el compte general i per tant, a nosaltres el que parlarem serà de criteris tècnics. Els comptes semblen perfectament correctes, però hem
vist que en les partides, algunes ocasions, en els llibres de majors, hi ha diferents criteris a l'hora d'adaptar cada partida, cada despesa, per exemple, cada ingres. Per exemple, aquesta mateixa que jo llegiré posa lloguer de terrenys de cap mena. Aquí veiem que hi ha una descripció i hi ha una persona que suposo que serà qui rep aquests diners. El transport brutus electrònic ABF, també sabem el concepte i aquí van destinats aquests diners. Però aquí també tenim un altre, per exemple, que ens diu examen de salut dels treballadors. No sabem qui paga, qui cobra, o complements de l'altre dalt, no sabem on van a pagar. Llavors la pregunta és una mica si aquesta informació que vostès posen als majors és la mínima o la màxima possible. A nosaltres ens agradaria molt que si posa material d'oficina, doncs posi material d'oficina per comprar per lloc, com ha posat en els anteriors que he llegit, com transport brutus de l'EF. I així ens trobem amb innumerables apunts que no sabem, que tenim la descripció, però no sabem a qui es paga o a qui es posa. Després hi ha diferents criteris a l'hora de col·locar les despeses, perquè sembla que no estiguin a les partides corresponents. Per exemple, a l'administració general trobem examen de salut dels treballadors. No sé, potser hauria d'anar a una partida de personal, aquesta, o cotxin lunch de Nadal, o examen de salut d'un altre cop, servei de càtering a Antoni Carrera, Rosa de Sant Jordi, pressupost de vigilants de festa major, no sabem si té aquí, pregó de la festa major, potser hi ha una partida de festes, o vermut de festa major, o habaneres d'un berrantí. Recordo que això és administració general, altres despeses diverses. No sembla que unes habaneres hagin de ser d'administració general. Fins i tot un suplement per enterrament a una persona, o una projecció de cinema, o un vermut, o unes actuacions de sardana. I en cap d'aquests, evidentment, no posa a qui els cobra aquests diners. Esmorzar entitat cultural, com deia, grans baris. Bé, nosaltres pensem, hem detectat aquestes errades, les vam comentar, i sembla que no vostès consideren que és correcte. Aquestes últimes comencem per l'última pregunta. Jo fa 3 o 4 dies que li vaig enviar un e-mail, que vostè no m'ha dit ni mai res, suposo que no s'ho deu haver mirat, un e-mail amb totes les explicacions d'això que parla de les festes, dels rebuts i tot aquest tema. Ho pots explicar aquí, si vol? No, ara li dic a la regidora que li expliqui i li dirà exactament a què es correspon. Gràcies. Purament que és que el que és pregó de festa major i el que és l'acte institucional i les activitats que es porten a l'11 de setembre, des de fa molts anys, potser és un criteri que s'hauria de canviar, aquests actes els paga la governació, els paga l'alcaldia, degut a ser actes purament institucionals. La resta d'activitats festives ja depenen de cada regidoria i en aquest cas una gran part de festes. Però l'acte com és el pregó i com és l'11 de setembre, amb les seves activitats, depenen exclusivament de governació, tal com també indiquen els cartells que surten al carrer. I quan vostè també compartia govern, també anava d'aquesta manera. Quin examen de salut dels treballadors, per exemple, o les habaneres? Sí, jo l'examen de salut dels treballadors no, però que representen activitats més festives, com unes habaneres, és perquè són actes que es porten el dia institucional de l'11 de setembre o pregó de festa major, com és el pregó i el pica-pica de la gent que fa el pregó, de l'entitat en aquest cas que realitza el pregó. I li torno a repetir, senyor Martínez, com vostè també estava governant aquesta tàctica o aquesta pràctica, també l'exercient, la podem valorar per de cara més endavant, no continuar proposant així, però diguéssim, de totes formes, més que una crítica sí que li agrairia que fos una qüestió plantejar l'equip de govern per poder millorar. No, ja va plantejar la comissió, I l'altra pregunta, la informació que saben dels majors és la mínima o la... És un justament pel tema dels informàtics. De totes
maneres vostè tingués necessitats de saber-ho, pot venir aquí a l'Ajuntament sense cap mena de problema, ve a preguntar a la tresoreria i allà podrà ensenyar totes les factures que hi ha sense cap mena de problema, ja ho sap això. Però per informàtica entra el que entra, no entra més. Jo crec que no, però... En el seu parer, jo li dic... Jo veig aquí que hi ha molta sessió, comentaris, enginyeria, referències, exemple, està tot explicat, no? I després no té lloc És suficient, hi ha els que pot ser més extens, s'explica. En tot cas, jo crec que per la bona transparència seria bo posar en les partides qui les cobra. Estaria bé. Bon, si vostès ho van fer així. Es fa exactament igual que es feia abans. Aquí no s'ha modificat res. Es feia quan estaven vostès al poder i es podia fer igual, no s'ha modificat aquest tema. Perquè vostè quan estava al poder Hi ha una exactament igual. Igual, gràcies. Sí, hi ha una pregunta. Pregunta no. Un comentari, veient una mica aquests números dels comptes generals del 2013, veient una mica els números dels comptes generals del 2013, veiem que els tècnics d'aquest Ajuntament han treballat ja amb la seva feina. Els números estan quadrats, sembla que tot s'aguanta entre cometes. Només volem deixar clar que això és una feina tècnica, vull dir que no és una feina política, vull dir, no es veu una repercussió política en el poble amb aquests números. Són uns números que estan quadrats, simplement, i no voler ara semblar que són dos quadrats i ja està, simplement és això. A vegades els tècnics de l'Ajuntament no són els polítics del govern, vull dir, diferenciar una mica aquests dos termes, que quedin clars, simplement és això. Gràcies. Bé, gràcies a tots els grups. Si vostè el que vol dir, si estàvem a la legislatura passada endeutats al 100%, és perquè els tècnics havien passat. I ara els tècnics van arreglar que estem al 60%. No estic gens d'acord amb vostè, crec que és un conjunt. Els polítics donen ordres, els tècnics compleixen, i això és un conjunt. L'Ajuntament és com una empresa i vostè això ho hauria de saber. En tot cas, passarem a aquest punt a la votació. Si igual que m'agrés el senyor interventor, doncs passarem a aquest punt a votació. Crec que és molt important, sigui el mèrit que sigui, que aquest endeutament queda fort, el 100% hagi deixat el 60%. Crec que és molt important. Donaríem vots a favor, doncs. Un moment, no vull rèplica, no? Una mica rèplica. Igual que ja ho ha dit tot, els tècnics estan contents, escolti'm, votem i després si volen les coses que vots a favor, abstencions, suposo, no? Una abstenció, dues abstencions, tres abstencions, quatre abstencions. I vots en contra cap. Moltes gràcies. Digui, pot afegir si vol. No sé, que a vegades tampoc no és això, no? Evidentment els tècnics us prohibeixen coses i us permeten coses i vosaltres no us diuen els tècnics. És veritat, i més ara amb el control que hi ha des de Madrid. Això també ha de quedar clar. Això és una cosa que és veritat, això. Abans era abans i ara és ara, hi ha una diferència. També ha de quedar clar. Tal com vostè diu. Moltes gràcies.